Uns 200 professionals de la salut han participat a la tercera jornada d'actualització en pediatria del Servei d'Atenció Primària Delta del Llobregat. La trobada, que s'ha celebrat a Can Calderón, va més enllà de ser una activitat de formació. Hi ha dos objectius. Un objectiu clar, que és el d'actualització, és a dir, que la gent pugui estar actualitzada i que puguin tenir en temes, els temes se'ls celen els propis professionals. I després hi ha un objectiu que no és un objectiu explícit, però també eh, un punt de trobada de tots els pediatres, perquè, clar, el servei d'atenció primària va des de Hospitalet fins a Castelldefels, i, bueno, dos vegades a l'any eh, doncs els pediatres i infermeres del centre es paren, es troben i parlen de la feina del dia a dia. Des de la primària s'organitzen sempre jornades, aquest any doncs, anem a Viladecans amb un tema penso que importantíssim, que és la pediatria. No? Avui amb ells parlàvem que un metge és molt important en una comunitat, però un pediatre és encara més perquè tracta els nostres petits i això per nosaltres és el més important com a ciutat. I, bueno, és una manera molt, molt bona no? de, de compartir expertesa i de, com a ciutat doncs, és un orgull tenir-los aquí. Una presentació sobre la situació actual de les vacunes a Catalunya ha obert el torn de conferències. La vacunació infantil és molt important. És la segona mesura que ha permès disminuir la mortalitat infantil als nivells que tenim actualment eh, després de la potabilització de l'aigua. És per això que tenia un equip de professionals de pediatria formats en vacunació i estan eh, al tanto de les novetats en vacunació, fa que la nostra població, que inclou tot el delta del Llobregat, pugui tenir un servei de pediatria adequat a les seves necessitats. El tabaquisme passiu a la infància, l'odontopediatria i els problemes ginecològics i de salut sexual a l'edat pediàtrica han estat la resta de temes tractats a la jornada. La propera cita està prevista a la primavera de 2016.